A la medalla de la Vila i al Premi Sencella s'afegirà des d'enguany el Premi Tulsis. El Premi vol reconèixer la tasca o els mèrits d'una persona durant l'any al qual s'atorga, un guardó que l'Ajuntament de Constantí incorpora al catàleg de distincions després que el plenari hagi aprovat un nou protocol cerimonial d'honors i distincions honorífiques, renovant d'aquesta forma l'antic reglament que datava de l'any 1987. Només el PP es va desmarcar de l'aprovació del text després que aquest inclogués una esmena proposada per Esquerra que obria la porta a poder batejar carrers amb noms de persones jurídiques, o sigui, entitats. El nou protocol inclou, a més, altres reconeixements. Es disposa també una ordenació de tot el tema de plaques commemoratives, reconeixements a l'antiguitat i constància d'entitats i de comerç local, el reconeixement a empreses amb 50 anys o més i a la longevitat de persones constantinenques que assoleixin l'edat de 100 anys.